Telefònica us ofereix aquest espai. Som l'àrea d'electrònica de transferència de tecnologia de la Salle i el nostre projecte innovador es diu Aladdin. Tal com el seu nom indica, doncs es tracta d'una catifa. El que fa és detectar presència, amb una electrònica molt senzilla i que no canvia el fet de que sigui una catifa com les de sempre. Té dues aplicacions directament. La part de seguretat per ús privat, que seria a casa, doncs tu pots tenir la teva catifa que et dona la mateixa informació que et pot donar un sensor dels que hi ha avui en dia per saber si ha entrat algú. I com a ús dins de l'empresa, per exemple, el comptatge de persones a una fira per saber si s'han parat, no s'han parat. Per exemple, a un centre comercial volem saber la quantitat de gent que hi ha en un determinat moment, doncs això es pot saber. Gràcies a aquest projecte hem aconseguit ser els primers en tot el món en tenir una patent per poder fabricar aquestes catifes amb aquest tipus d'electrònica. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.